gironí, d'equip empordanès, davant d'un altre equip gironí, davant d'un altre equip empordanès. Un partit que vaig tenir l'honor de poder comentar per Costa Brava Televisió. Ens van convidar des del convocat i no vam poder dir que no. El cafè també? El cafè també. Molt bé. Va ser un partit on la primera part el Palamós va aguantar les embranzides del Parlada i al minut 41 arribava aquest gol amb una jugada, no, això és més tard, que arriba després d'una jugada amb bastants rebots. Aquí era una ocasió de Forgues que havia sortit canviat per Coro, que es va lesionar i aquest dimarts li faran les proves. Ara sí, Forgues la tenia davant de Manzano, que va refusar al centre la jugada. Ara sí arriba aquesta jugada amb doble rebot que acaba amb molt mala sort per Sergio García al minut 41 i la pilota acaba entrant en pròpia porteria. S'ha recuperat de pressa, Ernest Forgues? Sí, com era una lesió d'espatlla, suposo que amb el tractament mèdic i així el no tenia Home, risc. si no ho saps tu, que és fisioterapeuta... Encara no ho saps. Encara no, però ho faràs. El Palamós la va tenir mitjançant Agi abans d'acabar la primera meitat, però ja a l'inici de la segona es va acabar tot. El Parlada va posar una marxa més, el Palamós va notar el cansament del partit entre ells mateixos i el Sant Andreu entre setmana, i al minut 52 David Serrano cimentava aquesta genialitat i marcava el 2-0, que seria definitiu. A partir d'aquí el Parlada es va dedicar a controlar el partit i cal destacar una molt bona actuació dels nanos joves, de Carbó, de Serrano, i el Palamós, doncs, que aquesta segona meitat no... Jo crec que ells han notat molt el gol, però bueno, sí que penso que hem sigut capaços de que ens generessin molt poc i hem sigut capaços de fer suficients aproximacions o ocasions com per guanyar el partit tranquil·lament com hem fet. Estic molt satisfet perquè estan fent un superesforç, ja sabeu el problema que teníem els davanters, canvi al minut 1, tot això trastoca una mica, però tot i així els jugadors no paren, creuen en el que fan i en aquest aspecte estic molt satisfet. Amb els jugadors que té, doncs, evidentment el que volíem era provocar-los que anessin al llarg, ja que en aquest aspecte doncs, pateixen una miqueta més, i evidentment doncs, això condiciona moltíssim tot el partit perquè és un desgast molt, molt important tirar l'equip tan endavant per fer una pressió amb un bloc tan alt. La primera meitat sí que és cert, recordo una rematada de l'Ernest, me sembla ja a boca de gol que estava Manzano, una acció d'Agi, podríem donar-la per bona com a empat. Malauradament doncs, aquella jugada no sé què ha passat, un jugador relliscat, després ha tocat el porter i ha entrat i mira, és mala sort. I després a la segona meitat, el primer quart d'hora ens ha costat horrors entrar al partit perquè físicament ja estàvem acatxant, hem fet els canvis intentant doncs, revolucionar una miqueta més el context del joc, però ja amb el segon gol ja ens ha costat moltíssim.